L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer la negociació, cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. El tercer precedent el tenim l'any 1701. Felip V, el primer Borbó hispànic, era coronat rei de la monarquia hispànica, aquella coronació que venia d'un testament molt probablement falsificat, i el fet que els Borbons es convertissin en reis a París i a Madrid va suscitar la formació d'una aliança internacional partidària de situar l'austríac Carles d'Habsburg al lloc de Felip V. Inicialment, Catalunya havia acceptat Felip V, que havia jurat prèviament les constitucions catalanes. Però poc després, l'eix borbònic París-Madrid va prohibir comerciar amb els països de l'aliança austriacista, és a dir, amb Anglaterra, els Països Baixos, Àustria i Portugal. La indústria catalana del tèxtil i dels alcohols, en aquell moment en fase expansiva, tenia els seus principals clients a Anglaterra, als Països Baixos i en les seves respectives colònies americanes, i la Generalitat va demanar repetidament a Felip V negociar l'aixecament d'aquella prohibició que estava arruïnant l'economia catalana. La resposta de Felip V va ser obrir una guerra institucional contra la Generalitat amb el propòsit de reprimir les protestes catalanes i liquidar l'estat català. L'any 1705, Catalunya signava un pacte amb Anglaterra i es sumava al conflicte internacional. Al concloure el conflicte, el 1715, Felip V quedaria confirmat al tron de Madrid. Però la monarquia hispànica pagaria un altíssim preu: la ruïna econòmica de Catalunya, principal motor industrial peninsular, la pèrdua del domini de Nàpols, Sicília, Sardenya, Gibraltar, Menorca, Bèlgica i Borgonya, i la pèrdua del monopoli comercial sobre les seves pròpies colònies americanes.